No volen que es perdin els orígens del barri i per això els han documentat a través d'un conjunt d'entrevistes a persones grans de la zona enregistrades en format vídeo. L'Associació de Veïns del Parc de la Vall d'Hebron va posar en marxa aquest projecte el 2016, quan van contactar amb el casal de gent gran de la zona per buscar veïns de data avançada que volguessin compartir els seus records. En van entrevistar una dotzena i els van preguntar sobre aspectes com els inicis del barri, les festes i celebracions que s'hi feien i com era el dia a dia en el passat. Els mesos de confinament van servir els voluntaris que han participat en el projecte per editar les entrevistes i tenen previst fer una presentació oberta a tot el barri quan les circumstàncies ho permetin. Com que tampoc podem fer festa major, el que hem pensat és que a la tardor, si tot va bé i es pot fer, doncs en un parc del barri posarem una pantalla gran i passarem algun dels vídeos perquè els puguin veure els veïns. També volen presentar el material a diversos mitjans de comunicació, així com al districte d'Horta-Guinardó, per assegurar-ne la preservació.